Doncs, com dèiem, avui comencem amb el software obert, software lliure, que és un programari, un programari que pot ser usat, estudiat i modificat sense restriccions. A més, pot ser copiat i redistribuït bé en una versió modificada o sense modificar, sense cap restricció o bé amb unes restriccions mínimes per garantir que els futurs destinataris també tindran aquests drets. Ens acompanya el Ramon Soler, membre de la Junta Directiva de CatPL. Hola, Ramon. Hola. Què tal? Parla'ns una mica de què feu des de CatPL, eh? CatPL, però abans de que facis això, m'agradaria que intentessis entendre o ens expliquessis millor què significa el software lliure que ens, que ens acaben d'explicar el vídeo i sobretot com l'enteneu vosaltres. Sí, el text aquest que heu, que heu passat és Richard Stallman, és la, la persona que va llançar tot el tema del programari lliure doncs, fa pràcticament 20, 25 anys. Darrere de, del programari lliure hi ha una filosofia que el que fa és donar a l'usuari la llibertat, el control del que realment té els seus dispositius, els seus ordinadors. I això s'aconsegueix amb, amb les quatre llibertats, o les cinc llibertats, de vegades s'afegeix una cinquena llibertat del software lliure. Bàsicament, aquestes llibertats, el que ens permeten és eh, modificar els programes, Eh, ens permeten redistribuir aquests programes i sobretot el que ens permeten també és la capacitat de veure com estan fets aquests programes i de poder modificar aquests programes, estudiar aquests programes. Aquestes llibertats al final el que fan és que el software lliure tingui dues grans conseqüències. La primera és que sigui gratuït, virtualment gratuït. Per què? Perquè si jo puc redistribuir un software de forma il·limitada, evidentment el mercat fa que la tendència del preu sigui zero. És impossible que sigui d'una altra forma. Però més important que que la gratuïtat del software lliure, el que fa diferent del software privatiu és aquesta llibertat de poder modificar el codi, de poder veure com està fet el codi. De fet, una de les coses que, que ha passat arrenament amb el tema de Volkswagen, tots coneixeu el problema que hi ha hagut amb l'estafa, eh, bàsicament és un problema del software privatiu. Ningú sabia com estava fet el programa que estava controlant les emissions dels motors de Volkswagen. Si el programari de Volkswagen hagués estat un programari lliure, hagués estat impossible que haguessin fet l'estafa o la, la incorrecció, en aquest sentit, d'intentar canviar les uh, lectures o intentar canviar uh, les emissions de, dels seus vehicles. A més, entenc que d'aquesta manera, al final, eh, les millors persones que s'enteren del tema milloren sobre aquella base, no? O sigui, això és una de les coses també jo positives que crec del software lliure, que, que tu, tu pots desenvolupar una cosa, però potser una altra persona que sap més sobre allò i pot treballar sobre alguna cosa intangible i millorar-la. Absolutament. El software lliure, d'alguna forma, el que fa és reflexar com s'ha comportat la cultura humana des del principi de, de l'època prehistòrica. De fet, ningú ha inventat res de zero. I sempre el que fem és evolucionar algun invent, si no estaríem sempre reinventant la roda. Bàsicament, el software lliure que fa és aportar aquesta forma de treballar dels humans, de la cultura, i anar construint sobre el que ha fet altres humans. Eh, la idea és justament aquesta, que sempre no partim de zero, sinó que partim d'alguna cosa que ha fet algú altre i jo ho milloro perquè no necessàriament perquè sigui millor que l'altra persona, sinó perquè tinc una altra aplicació diferent, perquè tinc una necessitat diferent, o senzillament perquè tinc unes capacitats amb un sistema diferent de pensar, o, o tinc unes capacitats diferents perquè tinc una altra cultura, he tingut una altra educació, he tingut un altre context dintre del qual jo puc fer evolucionar aquests programes. Molt bé. Parla'm una mica de què feu a CatPL. A què, a què us dediqueu? Sí, CatPL és una associació empresarial. I, doncs, com tota associació empresarial, bàsicament el que fem és tenir empreses. Eh, les empreses de CatPL són empreses que es dediquen a treballar sobre software lliure, majoritàriament. No vol dir que només eh, admetem empreses que siguin exclusives de software lliure, però sí que cal, per poder estar a CatPL, doncs, que la major part de la feina que fa aquesta empresa sigui relacionada amb software lliure i l'objectiu de treballar plegats doncs, com qualsevol associació és poder tenir doncs, una sèrie de coses comunes que, que ens uneixen per poder d'alguna doncs, forma tenir un fort intercanvi seria una miqueta com un cluster d'empreses entre el qual entre totes les empreses que estem a cap pell ens podem intercanviar informació podem d'alguna forma muntar un petit ecosistema d'empreses que creiem que aquesta és la forma de fer les coses i per altra banda el que fem també evidentment a cap és fomentar el software lliure des del punt de vista empresarial un dels problemes que té el software lliure és que no acostuma a haver-hi una empresa darrere que el promociona. Si tu tens una base de i si cobres milers d'euros per posar-la al mercat, evidentment hi ha algú que està empenyent, està empenyent, està fent publicitat, està fent promoció d'aquest tipus de coses. Amb el software lliure, com és un desenvolupament molt eh, comunitari, doncs no hi ha la capacitat de màrqueting, d'inversió, de promoció que, que té el software privatiu. Llavors, el que fem a cap una miqueta és intentar doncs, moure aquest software des del punt de vista empresarial doncs, a l'entorn en què ens movem. Bàsicament, en aquest sentit, podríem parlar també que fem una mica de lobby, lobby en el sentit positiu, no? de convèncer doncs, a les empreses, convèncer les administracions de les bondats que té el software lliure i, eh, d'alguna forma, doncs, ajudar, ajudar que triomfi ajudar que es desenvolupi. We'll be awesome. right